aprendre el català per sentir-me una més en la terra on visc. Parla'm en català. Una infusió d'herbes. Parlem en català, és el més natural. Ja, així practico. Estem aprenent català. Volem practicar. Ens ajudes? Dóna'm un cop de mà i parla'm en català. Parlar en català em sento d'aquí. M'agrada que comparteixis la teva llengua amb mi. Estic estudiant català. M'ajudes a practicar-lo? Si em parles en català, veuràs que ens podem entendre. Prova-ho. Fa molts anys que visc a la Bisbal. Sóc un bisbalenc més. Parla'm en català, sisplau. Si em parles en català, quan vinc a comprar, el puc practicar. Així no se m'oblidarà. Gràcies.